Reprenem així la dinàmica. Avui teniu un programa prenyat de persones interessants i actives. I ara donem la benvinguda a Arnau Mas, Bas i Beneito. És membre... Hola, Arnau. Hola, bon dia. Bon dia. Arnau és membre del col·lectiu Boicot, Desinversions i Sancions, BDS, conegut del País Valencià, i és un col·lectiu autogestionat que reuneix a València, no tenen seu, i ara ens parlaran de, sobre els seus objectius, que és pressionar a la fi de les relacions amb el règim genocida d'Israel i actualment una campanya estatal per a pressionar el govern perquè posen fi a la compravenda d'armes a Israel. Són una gent molt activa i conteu-nos perquè, a més, en aquests dies n'hi ha diverses convocatòries en defensa de Palestina, la vergonya de, i massacre que s'està produint en Palestina, en Gaza en concret, però també en Cisjordània. És a dir, conta-nos, Arnau, primer, com t'emboliques tu, perquè també diguem que lo personal és polític, eh? I com t'emboliques en el BDS com una persona activa que estàs en altres moviments i altres qüestions, per què penses que és important i en quin moment t'enroles en BDS? Bueno, bon dia. Bon dia. Moltes gràcies per convidar-nos. Doncs, bueno, no sé, esta pregunta va començar, no?, per a trencar el gel. Bueno, també... La qüestió clau, jo crec que en la qüestió palestina, la qüestió colonial, doncs és veure que bueno, el 2005 s'inicia aquesta campanya internacional de boicot, desinversions i sancions, una campanya internacional llançada per més de 70 organitzacions i ONGs palestines, no?, fent eixa crida a la comunitat internacional, a nosaltres com a activistes internacionalistes o amb sensibilitats per un món més just i millor, de fer eixe boicot a l'estat d'apartheid d'Israel, l'estat que més voltes ha sigut condemnat per l'ONU, que més resolucions ha violat i que es va crear i es sosté en aquests més de 75 anys a través de crims de lesa humanitat i violacions sistemàtiques dels drets humans. I ara, des de fa uns mesos, un episodi de genocidi a ulls de tota la comunitat internacional i, per tant, jo crec que és el nostre deure, la nostra obligació moral, doncs, fer-li veure al nostre govern, al govern del PSOE i Sumar, que no sols no estan fent res per aturar el genocidi, sinó que s'estan lucrant a través d'ell. És important dir això perquè la gent no ho sap i el PSOE està desmentint-ho quan s'ha demostrat pel centre de l'AS, que és un centre independent que estudia les relacions comercials dins de la indústria armamentística, que el passat novembre l'estat espanyol va aprovar o va fer una transacció d'armes d'aproximadament 1 milió d'euros amb l'estat d'apartheid d'Israel, les mateixes armes que s'estan utilitzant per a massacrar xiquets i persones palestines a la franja de Gaza. Per això creiem que és molt important, no?, tindre clar que per la descolonització de Palestina, doncs, cal lluitar dia a dia, colze a colze, i és per això per la qual cosa hem convocat conjuntament amb més organitzacions arreu de l'estat espanyol aquest diumenge i dissabte, en el cas de València aquest diumenge 25 de febrer a les 5 de la vesprada a la Facultat d'Història, una manifestació unitària demanant al govern que ature la compraventa d'armes amb un règim genocida com és el d'Israel. Cal enfatitzar, no?, també que aquest matí hem sabut que aquesta convocatòria s'han sumat més de 100 pobles, municipis, ciutats d'arreu de l'estat. Ja es va fer la primera volta el passat 20 de gener amb 91 adhesions i aquesta volta, doncs, ens hem superat. Creix aquesta pressió popular i veiem que, bueno, el que volem és que ens facin cas, no?, que escolten el que demana la gent al carrer i que no facin polítiques que col·laboren directament en aquesta violació de drets humans. Arnau, mos demanen pas des de control. Sí, no, jo volia aprofitar a Arnau, que està per ací, a les companyes de BDS que estan per ací, per, ja que estan parlant d'esta convocatòria del 25 de febrer i de la manifestació, també vareu informar de que heu tingut problemes per a realitzar, que vos estan ficant problemes per a realitzar les convocatòries des de Delegació Govern, no? Sí, sí, efectivament. Ho vam denunciar per xarxes la setmana passada. No és la primera volta que ens passa. En els últims 5 mesos, el BDS País Valencià, junt amb moltes altres organitzacions, hem convocat
10-11 mobilitzacions així a la ciutat de València, al llarg del País Valencià, més de 150, que això és un orgull, no?, aquesta base militant que tenim així. Doncs sí, la veritat és que la delegació de govern ja al novembre ens va posar problemes per mobilitzar-nos, fer la manifestació, crec que el 30 de novembre, i bé, no ens donava permisos, ens tiraven llargues, no?, a l'hora de decidir i confirmar-nos el nostre dret fonamental reconegut a manifestar-nos, malgrat haver-ho fet tot en els tràmits correctes. Sí, perquè recordem que el que hi ha és que comunicar, no? No hi ha... Exacte, i això és la qüestió, i això és precisament el que ens ha passat esta volta. Com ens coordinem a nivell estatal a la RESCOP, que és la red solidària contra l'ocupació a Palestina, nosaltres ja el 20 de gener, després de l'èxit de la primera convocatòria, ja teníem clar que anàvem a repetir això mensualment, i vam acordar que era el 25 de febrer. Nosaltres el 5 de febrer, 20 dies abans de la convocatòria, nosaltres ja vam demanar aquest permís, però des dels tècniques de delegació de govern sempre han estat sempre posant traves, complicant-nos aquesta manifestació o convocatòria. Al final hem decidit fer-la el 25 de febrer de vesprada, malgrat que inicialment ho fèiem de matí, i que pensem que, bueno, que és una altra eina que utilitza el PSOE, bueno, que és, bueno, la delegació de govern està en mans del PSOE per tractar d'immobilitzar-nos un poc i silenciar. Sobretot jo crec que és molt important, això, recalcar-ho, que silenciar el missatge que demana la societat civil així a l'Estat. El que volem és que PSOE deixi de col·laborar en el genocidi, que trenqui les relacions amb Israel i que talli tots els comerços, tots els tractats comercials de compraventa d'armes. El PSOE sempre està posant-se... Però a banda d'això que dius, que ja queda clar, n'hi ha una sèrie de coses que des del 2005 que esteu plantejant del boicot. Ara heu fet també el boicot, plantegeu el boicot a lo que és la compra de la decisió personal de consum, no? Perquè cada vegada que fem un acte de consum ajudem a i demés. Sí que se veu la pressió d'Israel en tots els llocs, inclús així, bueno, pues per una banda, el que comentes està impedint per banda del govern on hi ha aquesta acusació important de comerç d'armes, però a la vegada pareix ser que Espanya ha sigut dels, junta a Irlanda, les últimes declaracions que bueno, s'han retirat l'ambaixador d'Israel. La potència que té Israel de poder en tot el món és molt, molt bèstia. Però contamos ese boicot, perquè és el que és, i aporteu pues, un montó d'anys defensant el boicot i vos dona la raó al final a les animales de Gaza. En què consistís el boicot de ciutadans de peu? A banda d'acudir a una manifestació, a banda de, per exemple, repintar un mural que ha sigut atacat en Benimaclet i que heu tornat a pintar, etc. En què consistís o com feu una crida a la conscienciació ciutadana de que en el dia a dia vegem les notícies de Gaza i mos posa els pèls de punta, però què més podem fer, a més? Bueno, en aquesta qüestió jo crec que és clau, bueno, tindré clar que tot règim colonial s'ha mantingut en el poder a través de, bueno, de tindre legitimació institucional amb altres governs, que és un poc la línia que anem seguint en aquestes manifestacions, i a banda a través també de complicitats econòmiques, comercials, institucionals, acadèmiques, i ahí és un poquet on entra la línia del boicot. El boicot és molt ampli, hi ha diverses línies. Nosaltres en els últims mesos estem impulsant la campanya d'un mes, un boicot, en la qual senyalem aquelles empreses que, bueno, que participen activament en la violació dels drets humans ja tant a Gaza com especialment a Cisjordània, on proporcionen fons, inversions, material tècnic, software, per tal de que aquest projecte d'ocupació militar que es va impulsar en 1967 continuï sent rendible i que hi hagin empreses que es beneficien d'això. Casos poden ser com, per exemple, Carrefour. Carrefour des de l'any 2022 invertís grans quantitats milionàries en empreses de Cisjordània, en particular en Electra Group, que és la principal empresa assenyalada per l'ONU també, que es dedica a crear, bueno, i mobiliari,
fons de creació de cases en assentaments il·legals a Cisjordània. Per tant, és clau també atacar i veure i fer patent, no?, que Carrefour s'està lucrant a través d'aquests negocis, d'aquestes inversions, en una empresa israeliana que viola clarament el dret internacional. No pots fer colònies d'assentament i això hauria de ser condemnable. Altres casos com per exemple McDonald's o els dàtils Metjuls, que tenen l'etiqueta que venen d'Israel, molts d'ells també venen de colònies i terres ocupades a Cisjordània, en una clara violació del dret internacional. I a veure, com pot la ciutadania tindre més informació? Tenim una pàgina, boicotisrael.net, no? I aplegar un poquet a sumar-se a les actuacions que feu o conèixer més esto que dius, principal, el boicot del mes i de més. Com podríem contactar amb vosaltres? Doncs nosaltres la veritat és que som molt actives en xarxes socials, a Instagram i a Twitter ens podeu seguir, posem molta informació quasi diàriament, que de vegades és un poquet sobresaturant, però jo penso que és important que li arribi tota aquesta informació a la gent. Israel vulnera els drets humans des de fa més de 75 anys, val? I nosaltres des de 2012 que estem constituïts com a assemblea i lluitem contra això. Ara mateix estem veient que molta part de la societat civil valenciana vol donar suport, però volem recordar que això no va començar el 7 d'octubre i que nosaltres sempre hem lluitat perquè les persones palestines tinguin drets. Aleshores, nosaltres recomanem que seguiu a xarxes, també que seguiu a la coordinadora RESCOP, i que estigueu atentes a les convocatòries que fem, perquè fem moltes, moltes xerrades, moltes formacions, als carrers, en comerços també. Pots repetir la coordinadora, RESCOP? Sí, RESCOP. RESCOP, què més? És RESCOP, que són... No, però vull dir la web o la forma de seguir-lo. Sí, ja siga per xarxes o pel web oficial, es podeu seguir. I ahí és molta informació també, sobretot el tema del boicot econòmic i comercial, que tal volta a ciutadans així de peu, doncs resulta més fàcil, no? On podem no consumir i on podem, assenyalar les empreses que ens venen així sense dir-nos que, els productes que ens venen estan a lo millor provats. Sí, és molt increïble perquè Israel té una potència. La setmana passada van passar una pel·lícula sobre la taronja valenciana, que recomano domingo, i resulta que ara que estem consumint tots la mandarina Orly, hi ha que pagar i és una patent que tenen els israelians, vull dir que és bestial, no? Vull dir que en aquest sentit és complicat. Acabem així. Recordar que farem un vídeo de la teua intervenció, de la teua entrevista, i ahí posarem totes les adreces de correu electrònic, xarxes i tal. Si n'hi ha alguna més, en RESCOP ara buscarem, perquè ja no la teníem controlada, però sí que dir-vos que tenim el Facebook de BDS País Valencià, el correu electrònic, etcètera. Vull dir que, moltes gràcies per tota la feina que feu, Arnau, i gràcies per vindre i continuarem en contacte. Molt bé, moltes gràcies. Ens veiem este cap de setmana als carrers. Molt bé, gràcies.